Vilanova i la Geltrú viu immersa en una crisi de conseqüències devastadores. Milers d'aturats i centenars d'empreses tancades acrediten la necessitat de prioritzar l'activació econòmica per sobre de tot. Al final, tanta especulació i tanta construcció han malmès greument el teixit econòmic de la ciutat. No ens podem quedar asseguts esperant que vinguin grans inversions de fora a solucionar-nos la situació. Sí que és cert que des de l'Ajuntament no es pot solucionar la crisi, però sí que es poden generar les condicions i les eines que ajudin a la recuperació. Per això, cal que la regidoria de política econòmica deixi de ser una oficina que únicament es dediqui a editar prospectes sobre la ciutat. Cal que l'Ajuntament sigui un agent actiu en l'acompanyament de nous projectes empresarials. Cal projectar Vilanova cap enfora, però sobretot cal creure en els projectes de la nostra gent. I si els bancs no responen, cal que l'Ajuntament posi les eines i els mecanismes necessaris per al finançament d'aquests projectes. Per començar a sortir de la crisi, cal que moguem fitxa per un model econòmic arrelat al territori. La CUP mou fitxa totalment.